Hola família, benvinguts a aquesta ja novena classe de Microsoft Word. Avui veurem tema d'imatges, com insertim imatges i com fem algunes petites modificacions a la imatge i la ubicació respecte al conjunt del document i al text. Com sempre teniu aquí baix un link al material perquè podeu seguir la classe correctament, així que us el descarregueu si no ho heu fet ja i anem a ello. Vaig a obrir la carpeta que hauríeu de tenir descarregada. Okay. Com sempre és un zip, el descomprimiu i a dintre tindreu aquests tres elements. Una carpeta amb imatges, un Word que ja està fet, diguéssim, el que farem a la classe, i un Word per treballar, un document base a partir del qual treballarem. Jo vaig obrir aquest document base i és el que utilitzarem per anar afegint imatges i anar treballant amb elles. Okay. Aquí el que teniu són 7 pàgines, un document que té 7 pàgines. Cadascuna pàgina d'aquestes té un títol que diu insertarem una imatge, en aquest cas doncs, alineat amb el text. Si vaig a la següent pàgina, doncs aquí insertaré una imatge on l'alineació serà quadrada i així anirem veient diferents tipus d'imatge i com s'adequen amb el text, a més d'altres transformacions que li podem fer a la imatge. Anem primer de tot a veure com insertem una imatge. Em posaré la primera pàgina per aquí al mig del meu text i el que vindré serà a la pestanya d'inserció, aquí, pestanya d'inserció, i de les opcions aquestes que teniu, tot això és similar. A l'hora d'introduir una imatge en línia, unes formes, tot això són il·lustracions, que la forma de treballar serà molt similar. Ara nosaltres el que agafarem serà una imatge. Aquesta imatge serà del nostre ordinador. Si agafeu una imatge en línia, simplement seria un cercador que us va a internet i podeu trobar per allà la imatge que us interessi i us la descarregueu. Nosaltres agafarem imatge, s'obre la carpeta, jo per defecte ja se m'ha obert la ruta aquí amb la carpeta descomprimida i aquestes són les imatges que puc utilitzar. Ara mateix agafaré la medusa mateix i vinc aquí i insereix. Okay. D'entrada la resolució d'aquesta imatge era força gran, llavors em surt molt gran. El que he de veure, quan estic a dintre de la imatge, aquí se m'obren unes pestanyes en format d'imatge. Això em servirà per tocar alguns elements. Si no, de forma molt ràpida també veieu que tinc aquests puntets d'aquí, he de fer una mica de punteria, però quan passo per sobre canvia el cursor i em permetrà també modificar, per exemple, aquí l'alçada de la imatge o aquesta runeta d'aquí, doncs la inclinació. Ho podrem fer, per exemple, per aquí, canviant, vinc aquí, em permet canviar el tamany, l'alçada i l'amplada, o puc fer per aquí, per les icones aquestes. Asseguro de fer de les dues maneres, vinc aquí, arrossego això i se'm fa petit, o directament vinc aquí i li dic quants centímetres vull d'alçada, doncs li dic, mira, voldré 3 centímetres d'alçada. I ja se m'ha col·locat aquí la imatge amb els 3 centímetres d'alçada. Si la volgués girar, per aquí també podria girar aquesta imatge. Perfecte. L'alineació, per defecte s'està col·locant en línia amb el text. Aquesta alineació la podeu tocar. Aquí ja veieu que ens apareix, quan jo estic a sobre ja m'apareix aquesta ajuda. Si no, amb la imatge activada aniria a ajustar el text i aquí podria seleccionar l'alineació. Ara mateix està alineat amb el text, que és el que ja m'interessa per fer aquest primer exemple. Això que estigui alineat amb el text, què vol dir exactament? Doncs vol dir que és com si fos una lletra. És a dir, aquí aquesta imatge ha anat a parar, perquè és on estava en el moment que jo l'he introduït, el meu cursor estava aquí, i en aquesta paraula ha inclòs aquesta lletra. I és com si fos una lletra, per tant, tota la línia passa a ser d'aquest tamany. Jo és un tipus d'introducció d'imatges que no acostumo a utilitzar. No li trobo el sentit de fer que una imatge sigui com una lletra al mig d'una frase, però existeix. Anem a veure altres maneres. Per fer-ho m'aniré a la segona pàgina i insertaré una altra imatge per aquí i us ensenyaré una altra manera de poder insertar les imatges. En el primer cas el que hem fet és anar a insertar, pestanya inserció, me n'he anat a imatge i l'he pescat de la carpeta. Ara el que faré serà col·locar-me a la carpeta on tinc la imatge. La tinc aquí a la carpeta, la minimitzaré una mica, em col·locaré aquesta carpeta aquí al costat i el que faig és deixar caure aquesta imatge a dintre del meu document.
i fixeu-vos que ja m'ha introduït la imatge. Si heu d'insertar diverses imatges i les teniu totes en una carpeta, jo aquesta manera d'introduir-les penso que és força més ràpida, més ràpida de fer-ho, que no haver d'anar sempre a inserció i introduir la imatge. Per defecte, se us col·loca d'aquesta manera, se us col·loca amb alineació amb el text. Anem a veure com ho toquem. El primer que faré serà tocar el tamany de la imatge, que és molt gran. Ara em queda una imatge una mica més perfecta, ok? I ara vindré per format d'imatge, vindré a ajustar el text i li diré que sigui quadrada. Això el que fa és que el text queda al mig i tot al voltant, aquest quadrat, està omplert pel text que hi ha al voltant. Aquesta forma de línia després la podeu moure i la podeu desplaçar a un costat o l'altre, com vulgueu. Molt bé, anem a veure com insertem una imatge, ara en aquest cas serà amb una alineació estreta, i per fer això utilitzaré de les imatges que tinc a la carpeta aquesta del Son Goku. La tinc amb dos tipus d'imatge, una és PNG i l'altra és JPG. Pels que no conegueu gaire de què va això, hi ha diferents maneres de guardar les imatges, igual que els vídeos, igual que altres tipus de fitxer com àudio, i cadascun d'ells té una característica. En aquest cas, JPG mai pot tenir transparència, i ara veurem per què és interessant això. I PNG és un arxiu que pot tenir transparència. També pot ser que no en tingui, però pot tenir transparència. Llavors, fixeu-vos, insertaré els dos tipus d'arxius, un PNG i un JPG. El primer d'aquest és un PNG, l'inserto per aquí dalt, m'ha quedat enorme, li hauria de canviar el tamany, faig força més petit, ok? I vinc aquí sota i l'inserto l'altre Son Goku, en aquest cas, com a JPG. Col·loco això aquí, deixo caure el Son Goku per aquí i li hauré de tornar a canviar el tamany. Perfecte. Les alineacions són alineats amb el text, per tant, ara són com si fossin lletres aquí al mig. El que faré és canviar això i dir-li que vull un format d'imatge amb un ajustament del text estret. I a l'altre Son Goku li dic exactament el mateix. Ajustament del text estret. Fixeu-vos, col·loco una sobre l'altra i mirem què és el que ens fa. Mentre que el PNG el que fa el text és intentar-se adaptar a la forma que té el Son Goku, fixeu-vos que aquí entra, surt, i es va adaptant a aquesta silueta, el JPG no s'adapta, la imatge és un quadrat i es queda en el quadrat. Això pot ser una diferència interessant a l'hora de quin tipus d'imatge treballem. A la primera, ell sap que hi ha tota una zona que no és imatge, que és transparent, i ell s'adapta, i en la segona no ho sap. Això ho podríem tocar. Nosaltres podem venir aquí, a la imatge aquesta en qüestió, que no ens està potser acabant d'agradar com s'acaba d'ajustar, perquè volíem un ajustament molt més estret, i el que podem dir-li és que, tot i no tenir transparència, li canviem aquesta imatge, li marquem uns punts on s'haurà d'alinear. Com ho fem això? Venint aquí a l'ajustament de text i li diem edita els punts d'ajustament. Fixeu-vos que ara em surt aquest quadrat vermell, que són els punts on el text s'està ajustant. Si jo cliqués a la imatge de sobre i li digués ajusta, edita els punts d'ajustament, fixeu-vos el que passa aquí. Aquests són els punts que ha reconegut Word, que és per on es pot apropar com a màxim al text, perquè després ja hi ha imatge. Per tant, el que jo podria fer és replicar això en el meu JPG si no tingués una imatge PNG amb transparència. Vindria aquí, ajustament del text, li diria edita els punts i hauria d'anar movent aquests punts. Per defecte tens 4, però jo puc ficar aquí un altre i vaig movent això d'aquí. D'acord? Vaig jugant una mica. Aquí crearé algun altre punt i aquí en creo un altre. I ara ja tinc la meva imatge ajustada tal com jo vulgui. El mateix podria fer amb la imatge de dalt. Podria acabar d'editar els punts si no m'ha acabat d'agradar alguna cosa. Seguim. Això era estreta. Anem a mirar ara aquí, transparent, que de fet estreta, si té transparència, s'assemblen molt un amb l'altre. El que faré aquí és agafar la imatge, tinc del Mario, i el mateix, agafaré una imatge en PNG. Aquí tinc el Mario, el farem més petit. Perfecte. A veure, aquí, molt bé. I agafarem l'altre Mario, el JPG. A veure que mouré la finestra aquesta. I el situo per aquí i el faig més petit.
Ok, faig una mica més petita encara. Vale. I fem zoom a la pàgina i canvio. Li dic format d'imatge i li dic que m'ajusti el text com a transparència. Canviaré aquest també, format d'imatge, ajusta el text com a transparent. Perfecte. Col·loco un a sobre l'altre. Ok. I fixeu-vos, el comportament és més o menys el que em passava amb el Son Goku. Jo tinc, per una banda, el de dalt que s'ajusta perquè té transparència al que ell considera que és la transparència i per altra banda el de baix, que al no tenir transparència diu doncs tot és imatge, el blanc també és imatge i per tant no s'ajusta. Com puc corregir això sense fer l'edició dels punts? Word té una eina, funciona relativament bé per imatges com aquesta, amb un fons força diferenciat del que és la imatge, molt nítid. Quan teniu paisatges de fons no funciona gens bé, però en aquest cas si teniu un fons d'un sol color darrere funciona prou bé. Me n'he d'anar al format d'imatge, me n'he d'anar aquí a color i a baix de tot, a veure que jo tapo, col·locaré per aquí dalt, me n'he d'anar, com us deia, a format d'imatge, me n'he d'anar a color i a baix de tot teniu defineix color transparent. Clico aquí, vinc a la imatge i faig un clic en el fons de la imatge. Ell ara el que ha entès és que tot aquell blanc no era imatge, era transparent i ho elimina. Ja us dic que això funciona molt bé per aquest tipus d'imatge, però per imatges on hi ha fons del tipus paisatge no us funcionarà gens bé. Anem a seguir investigant opcions que tenim per aquí. Tenim superior i inferior. Vaig arrossegar una imatge superior i inferior. Agafaré qualsevol, aquesta d'aquí mateix, les tulipes aquestes, la poso aquí, li reduiré una mica el tamany i ara el que li dic és, fixeu-vos que m'ha quedat al mig d'una paraula, aquí tenia la paraula text, a veure si es veu, aquí comença la T i aquí segueix text. Jo ara selecciono la imatge, vinc a format i vinc a ajustament de text i li dic superior i inferior. I fixeu-vos que ara ja no m'està partint cap paraula. Aquí acaba una part del text, comprimir parts i la següent paraula segueix a la línia de sota on està la imatge. Així que ja tinc el text per dalt i el text per baix. I no em trenca cap línia, allò em fa una cosa estranya que una línia sigui més gran que una altra. Aquesta disposició és prou bona, jo penso, quan estem en un treball, insertem algun gràfic, alguna il·lustració, en la qual, a més, tindrem, li afegirem potser un peu de il·lustració per a referència i deixem lliures els marges pel costat perquè volem que quedi prou ben ficada al mig, com és ara el cas de la foto aquesta. Aprofito per explicar-vos una altra eina de les imatges, és l'eina de retallar. Aquesta imatge, l'eina la trobareu al costat on us he explicat al principi que teniu el canvi de tamany per aquí. Doncs ens en anem a escapçar i el que tenim és unes marques on ara si les movem, si desplaço jo aquestes marques, el que estic fent no és canviar el tamany de la imatge, sinó que és retallar-la. Fixeu-vos, ara encara jo puc previsualitzar aquí la imatge que ja tenia, però en el moment que jo faci clic a fora, aquesta imatge em queda tallada. I aquí una puntualització. Si jo torno a clicar a la imatge i me'n torno a anar a escapçar, fixeu-vos que recupero tot el meu voltant de la imatge. Per què és important saber això? Moltes vegades molta gent em diu, ostres, estic fent un document de Word, he insertat una imatge i de cop i volta el meu document de Word m'ocupa 5 megas. I la imatge és una imatge superpetita, que això és una imatge molt petita. Com és que el meu document m'ocupa 5 megas? Perquè Microsoft Word emmagatzema tota la informació a la imatge. Per si de cas, encara que l'haguem retallat, després la volem tornar a ampliar. O per si això l'hem feta petita com a mida i després la volem ampliar altra vegada de tamany, mantenir aquesta resolució. Si vosaltres ja heu treballat amb les vostres imatges i ja esteu segurs que quedaran així, us dono un truco, és venir aquí a format d'imatge, venir a aquesta icona petita d'aquí, pot ser que la tingueu vosaltres ampliada, que és comprimeix les imatges, cliquem a la icona i això serveix per adaptar les imatges a la resolució del document que vulguem i, a més, poder escapçar tota aquesta part que ja no ens interessa, que hem retallat. Vinc, primer em dirà on vull aplicar això. Si ja ho esteu acabant de treballar, jo us diria aplicar-ho
no només a aquesta imatge, sinó a totes, i deixar suprimir les àrees escapçades. És a dir, el lloc que hem retallat, ja aquesta informació ja no la volem. I després aquí trieu la resolució que voleu fer servir. Jo ara li diré que faci servir la resolució per defecte que tingui Word programada, m'és igual, però si voleu, per exemple, tenir un problema de que no ho podeu enviar per correu electrònic, li poseu correu electrònic, us rebaixarà una mica la qualitat. Li dic que d'acord. Ara potser sí que veig m'he passat potser amb el correu electrònic el pixelat, el puc identificar una mica, potser corregiria i no li faria tanta correcció, però fixeu-vos que quan vaig a escapçar, ara ja no puc recuperar la part aquella de la imatge. Abans sí que podia, ara per molt que la faci gran, l'únic que tinc és espai en blanc. Per tant, els que tingueu problemes de tamany de document quan heu insertat imatges, per tant, el truc aquest, venir aquí, a la icona aquesta i comprimir les vostres imatges i treure totes les parts que heu retallat d'aquestes imatges. I per últim, dues últimes formes d'insertar imatges. Vindré aquí, agafarem un koala mateix, el farem més petit, estàs koala, estàs aquí, se m'ha insertat en aquesta pàgina, el portaré a la següent. Això ho he fet amb un Ctrl+X, Ctrl+V, el tinc aquí i ara li dic format d'imatge, ajustament del text, darrere del text us quedarà així d'aquesta manera, el text es visualitza per davant i el koala està per darrere, i si jo inserto aquest mateix koala a l'última pàgina amb el davant del text, Ctrl+V, vinc aquí format d'imatge, ajustament del text davant del text i ara el text està per darrere i perdo, òbviament no puc llegir el que hi ha darrere de la imatge. I sobre això, un últim truc, una última idea per treballar amb imatges. Sovint, jo aquestes imatges les vull deixar col·locades en aquest lloc de la pàgina. I el que em succeeix és que quan jo començo a moure text, les imatges se'm desplacen. En aquest cas no, perquè ja tinc una cosa activada, que és el que us vull explicar, que és, vinc aquí a la imatge, format d'imatge, i en el mateix ajustament del text li diem si s'ha de desplaçar o no s'ha de desplaçar en el text. Ara la tinc activat, perdoneu perquè no m'estava funcionant per una altra cosa. Ara, veieu que ara s'està desplaçant amb el text, és perquè estava agafant de més avall d'on estava la imatge ancorada, ara es desplaça. Si jo vinc aquí, format d'imatge, ajustament de text, i li dic que no es desplaci amb el text, jo ara quan tiro cap a baix, aquesta imatge em queda fixa. Però és una cosa que passa a vegades, hem deixat les nostres imatges en punts del document que ens interessen que quedin allà maquetades, diguéssim, i en canvi després quan començo a escriure veig que les imatges se'n mouen. Doncs podeu jugar amb això. Perfecte, deixarem aquí l'arxiu, el teniu tal com més o menys m'ha quedat a mi, el teniu vosaltres ja fet, podeu practicar d'aquesta manera. Doncs fins aquí la classe d'avui, espero que us hagi agradat, ens veiem el proper dia, ja sabeu que us podeu subscriure, aquí baix teniu el botó de subscriure's al canal i així us anirà avisant de les properes classes, i si us ha agradat la classe d'avui, doncs li doneu un m'agrada, un like, i així m'animeu a seguir fent classes com aquestes. Res més, família, una forta abraçada i que vagi molt bé el dia.